passem a la votació de l'aprovació. El ple de l'Ajuntament de Puig-reig aquest dimarts va aprovar per unanimitat la moció presentada per l'equip de govern per la via d'urgència per exigir la llibertat dels presos i preses polítics catalans, així com el retorn dels exiliats. Des del món local no podem restar impertèrrits i ens alcem per dir, sense vacil·lar, que continuarem defensant les nostres idees polítiques. No hi haurà prou barrots per silenciar-les. Avui, un cop més, volem dir-ho molt alt i clar. Sempre estarem al costat d'aquells representants que defensen la voluntat del poble, el mandat de l'1 d'octubre i el resultat de les eleccions del 21 de desembre. I l'Estat, en lloc d'actuar com una democràcia madura, on el diàleg i l'acord són el motor de la cohesió de la societat, han decidit oferir cops de porra, menyspreu, humiliació, amenaces i, finalment, presó. La moció es va votar després de l'advertiment de la secretària municipal sobre la possible vulneració de la separació de poders, així com la incompetència de l'Ajuntament sobre aquests temes. El ple també va aprovar la sol·licitud d'una subvenció per finançar part del curs de l'Escola Municipal de Música que ha d'anar destinada a cobrir la part sense finançament del centre. L'oposició recela del balanç econòmic presentat per l'Ajuntament en considerar-lo massa ajustat a les necessitats pressupostàries. Els ingressos, la matrícula i les quotes mensuals dels alumnes van pujar clavat el mateix cèntim les dues quantitats. Jo no crec que un curs i un altre curs, amb la varietat de preus perquè es fa el tratge a mida, que tenim alumnes que un fa dues assignatures, tres que sí que han coral, si segon instrument, ja, lligui el cèntim i tenim més alumnes que l'any passat. El curs anterior. En el mateix ple, l'equip de govern va anunciar l'inici del procés de participació ciutadana aquest mes d'abril. Per la ciutadania, l'inici es marca el 13 d'abril. És el primer taller de formació que fem de participació ciutadana, on s'explicarà el procés, com funciona i els objectius que té. Són dos tallers programats per la ciutadania, amb dos es faran a la mateixa sala de la biblioteca de la Plaça Nova per poder-nos ambientar una mica amb l'espai. El 13 d'abril es farà de 6:15 de la tarda a 9:15 i el segon és el 28 d'abril de 10 a 1. Hi haurà inscripcions que es podran fer a l'Ajuntament. Pel que fa a l'oposició, el principal grup va renunciar al seu dret a precs i preguntes en desacord amb els punts de l'ordre del dia. El nostre grup no farà ni precs ni preguntes ni propostes perquè volem que es visualitzi la falta de contingut dels plens d'aquest Ajuntament. No hi ha propostes, no es presenten projectes, són tot punts de tràmit. El mes passat tot un ple de l'Ajuntament va servir per posar el nom a un carrer. Avui hem aprovat les festes locals i hem demanat una subvenció per l'Escola de Música. Aquesta falta de contingut és una constant i s'ha convertit en una pràctica habitual. Volem que l'equip de govern espavili i ompli de contingut l'ordre del dia dels plens, i crec que cal una forta sacsejada i que es mogui alguna cosa. La picabaralla més forta la van protagonitzar el regidor del grup Ara Puig-reig i el cap dels vigilants jurats del poble en el torn de preguntes del públic, després que el regidor demanés a l'equip de govern la relació de registres del cos dels anys 2016-2017, una petició que no es va entendre des del cos. Finalment, el ple va aprovar el calendari de festes locals per l'any 2019, que seran el dia 10 de juny, dilluns de festa major, i l'11 de novembre, el dia del patró, Sant Martí. També serà festiu només a l'Ametlla de Merola el dia 23 de setembre, dilluns de festa major, a l'antiga colònia. Hi ha dues...